De morfologia tenim aquí una selecció d'unes quantes coses, no gaires, i de seguida, avui mateix potser l'última estoneta, entrarem en la sintaxi. Aspectes de morfologia, el 2-2 ja l'acabem de comentar, els noms dels nombres és on hi ha la segona pregunta que us plantejava jo. Jo aquí us he posat, l'exemple que ells donen és la talla 52, que sí que hi posen les xifres i les, en lletres 52, ho teniu entre cometes, sense cap referència a línia 2, pàgina 2, que són aquestes ultracorreccions que jo us comentava ara fa un moment, i ho he posat així perquè altres vegades sí que es fa referència, sense dir que ho són, a errors freqüents que es fan. Ja veureu que quan fem els processos diuen, diem tancar les portes i no tancar les seves portes. Per exemple, que és un cas que en llenguatge periodístic, el saló de l'automòbil ha tancat les portes, en lloc de tancar les seves. En aquest cas, o no el tenen present, o pel que sigui no han posat els exemples més típics, que són la línia 2 del metro i no la línia 2 del metro, la pàgina 2 i no la pàgina 2. Quantitatius, bastant, ja hi surt amb la flexió completa, ja ho sabíem, la versió provisional ja ho havia incorporat, el DIEG ja ho havia incorporat. Com ho diuen? El quantificador bastant era inicialment invariable en gènere, bastant farina, bastants gallines, ús que modernament perviuen els registres formals al costat de l'ús variable, bastanta farina i bastantes gallines. És una mica optimista, jo no sé si alguna varietat. El valencià no, senzillament no fa servir bastant, fa servir altres quantificadors, però jo no sé si hi ha algun lloc on encara es digui bastant farina. Diu modernament perviu, perviu al costat de l'ús variable. Fixeu-vos que al costat de l'ús variable queda tot correcte, equiparat, el bastanta, bastantes, per tant aquí... El diccionari d'enciclopèdia encara, mireu el que us deia abans, encara valora el femení com a popular, això de les marques, aquesta marca s'ha de treure, el gran diccionari 62, que no està a internet, com a familiar, i el DIEC no, jo diria que al començament el DIEC encara portava alguna marca, però potser no, potser ja li van posar sense marca des del primer dia. El cas és que el DIEC també... Per tant, cap marca, tots els registres i ja està. Més, menys, prou, massa, força, gens, que, dintre dels quantitatius, no presenten flexió els quantitatius aquests. Per tant, la cosa general és no hi ha flexió. En lletra petita se'ns dona informació complementària. En els registres informals es constata una certa tendència, que dius, a vegades som molt optimistes, una certa tendència, dius, home, no. Tendència. Exacte. Una certa tendència vol dir a dotar alguns d'aquests quantitatius invariables de flexió de nombre. Aquest és el cas de prou, massa i força. Són formes que no transcendeixen els registres formals. O sigui, no és que no hi transcendeixin, és que la gramàtica normativa no vol que hi transcendeixin. Això que us deia de aparentment descriu, però en realitat prescriu. Aquí no transcendeixen, vol dir no han de transcendir. No es fan servir perífrasis d'obligació en aquesta gramàtica. Tu has d'entendre que quan et diu no transcendeixen és no han de transcendir. No és una mica incoherent que el bastant que sí i el... Segurament. Jo sempre dic que jo pagaria per assistir a les sessions, als debats de la secció filològica, a veure com es justifica el bastant i no... Perquè tots dos són evolucions internes de la llengua i regularització de paradigmes. És, si la majoria de quantificadors tenen femení, el bastant també té femení. La majoria tenen plural, doncs aquests tenen plural. Sí, és, per mi no és coherent, però l'esforç de consens de la filològica ha arribat fins aquí. Llavors, nens i nenes. És tot un món això dels participis de present, perquè calent, calenta i... Sí, però aquí hi ha una regularització del paradigma. L'explicació és que hi ha regularització. Bé, diu, a més, el quantitatiu prou presenta en certs parlars
flexió de gènere amb les formes analògiques prouta i proutes. A mi que fessin una gradació entre el prous i el prouta-proutes em semblaria raonable. Però certament, el prous hi ha vegades que ens fa falta en plural. Si no és el mateix, hi ha vegades que et queda... ja n'hi ha prou o ja n'hi ha prous, pot voler dir coses diferents. Bé, en molts casos, quan vas consultant la gramàtica, veus que aquesta gramàtica serà un primer pas perquè després passin més coses. De moment aquí han entrat els plurals, han entrat en els registres informals de l'estàndard, perquè fixeu-vos que diu, són formes que no transcendeixen als registres formals, però en els informals de l'estàndard ja sí, o sigui, a la ràdio espontàniament pots dir prous. Llavors, jo penso que en molts... Abans ho parlava, un registre informal de l'estàndard normalment és oral. Perquè escrit quin registre... Sí, sí, pots, sí, pots tenir... Sí, però una nota ja no és estàndard. Una nota és més privat, és àmbit privat. Sí, jo què sé, en un cartell d'una festa, en tota la ficció que reprodueixi... Sí, no, mira, per exemple, les entrevistes de la premsa, sí. Una entrevista de premsa és el resultat de la transcripció d'un text prèviament oral que el passes a l'escrit. Llavors, aquí la normativa dona marge als diaris i a les revistes perquè quan transcriguin entrevistes, tot i que allò és escrit, hi deixin trets de l'oral que no sortirien en una notícia. Llavors, la notícia seria el formal, sí, però simplement pel fet que és la transcripció d'un oral. Sí, però el resultat és escrit. Llavors, aquest és un escrit, una mica, per exemple, el diari ara em sembla que ja ho feia abans de la pressió de la gramàtica, que a les entrevistes hi havia formes que no sortien a les notícies. És, diguem, regularitzar, incorporar a la normativa aquest tipus de distinció. Sí. Crec que és un bon exemple, el de les entrevistes de la premsa, no? Seria, que mantinguin un to d'oralitat que potser fins ara no tothom hauria gosat deixar-los. No? Seria, seria això. I, de fet, el prouta i el proutes, dit d'una altra manera, els donen el mateix estatus que el prou massa força, perquè diu no resulten adequades més enllà dels registres informals. I el prou massa força, diuen, no transcendeixen els registres formals, tot es queda als informals, tot es queda a la mateixa banda. Molt bé. Els indefinits existencials. Vari, vàries, és un adjectiu sinònim de diversos, diverses. Aquí això no ha variat, però us ho he posat per mostrar la manera com es formula. Com a tal es posposa el nom, però no funciona com a quantificador indefinit en el sentit de més d'un. Aquí no es diu que és per influència del castellà que diem diverses coses, però ens diuen explícitament no funciona com a quantificador. Ens diuen que només és adjectiu. A vegades es fa referència a la influència d'altres llengües i altres vegades no s'hi fa referència, però ho sabem que al darrere hi és. Això era així, no? Sí, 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 per això us dic que aquí no hi havia novetat en el criteri. Us ho mostrava com, o us ho he posat perquè veiéssim un cas d'interferència que no es presenta explícitament com a cas d'interferència, però que hi veiem al darrere la interferència. Quelcom pròpia de registres molt formals, el que hem dit abans. Vinga. I ara aquí us he posat casos... Com abans? És que ja veig que no m'escolteu. Jo he dit, no ha canviat el criteri, només us ho poso com a mostra d'una manera de presentar la informació que, en què no es fa referència a la interferència, però la intuïm al darrere, o sigui, sabem que hi és al darrere. I de fet ells diuen, no funciona com a quantificador indefinit en el sentit de més d'un. És clar, si no hi hagués ningú que digués diverses coses, és que no caldria ni dir-ho això, això no hi sortiria. Tindríem la definició del diccionari i ja està, no caldria fer-hi referència. S'hi fa referència perquè hi ha l'error, diverses coses. És molt més en femení, a més, perquè varis... només és això, és com s'ha formulat i per què s'ha formulat com s'ha formulat. Llavors, ara aquí tenim unes quantes coses que les he triat jo, que eren aspectes que m'havien fet dubtar, que m'havien dit que era d'una determinada manera,
que m'havien fet ballar el cap i que ara aquí els trobem resolts. Per exemple, altre tot sol. L'indefinit altre pot aparèixer sol en singular o precedit d'un amb els noms, amb noms com vegada, volta, cop o pic, formant expressions que funcionen com a circumstancials de temps i aspecte. Els circumstancials no es fa servir quasi mai, acostumen a posar-hi adjunts, i en canvi aquí hi ha uns circumstancials. Altra vegada vol dir una altra vegada. No us havia ballat mai pel cap, això? S'ha de dir una altra vegada o també es pot dir altra vegada. Doncs hi ha la doble opció. El cas següent, a mi m'havien dit que si un i l'altre, tant si hi ha elements pel mig com si no, si hi havia l'article determinat en el segon, també hi havia de ser obligatòriament en el primer. És aquest que no m'ho acabo de creure. A vegades, aquí et diu que va en article, diu, però a vegades només porta article definit el segon membre. Per tant, hi ha la doble opció. Un ha fet una cosa i l'altre n'ha fet una altra. No cal que necessàriament diguem l'un ha fet una cosa i l'altre n'ha fet una altra. En el primer hi ha doble opció. Quan expressen reciprocitat, llavors sí que és obligatori que hi siguin tots l'un, s'elogien l'un a l'altre. Això sí, que ja ho fèiem així. Un o altre, aquest el vaig posar perquè és un tret de divers... De Barcelona no ho és, jo no sé quin abast geogràfic té, jo l'associo amb el nord-occidental, però em sembla que hi ha zones del central on també es fa. Digue-ho, ja vindrà un o altre a arreglar-ho, per dir algú, ja vindrà. Surt com a sinònim d'algú, incorporat com a sinònim d'algú, ja està. Altri, en un registre molt formal. Fora d'altri per altri, només és propi de registres molt formals. També podem dir els altres, també podem dir el proïsme. Un o altre, algú altre també, no? Algú altre vindrà. Sí, sí, però l'un o altre era el que jo... Un o altre vol dir algú. Un o altre vol dir algú. Jo crec que no. Que no, i no sé si tampoc deu estar recollit al diccionari. No, no. A mi em va cridar l'atenció que hi sortís explícitament, per això el vaig posar aquí. Perquè oralment l'he sentit molt, fora de Barcelona, aquí a Barcelona no, i l'han incorporat a la normativa, diguem, com un quantificador indefinit més. És això, ja està. L'altre ja està. Important, que després torna a sortir alguna cosa d'aquestes, alguna altra cosa relacionada amb això, quan parlem de pronoms. Alteracions en les formes verbals. Alteracions en les formes verbals. És específica de les formes valoritzades de la segona persona del singular d'imperatiu, digues, estigues, sàpigues, tingues, vulgues. L'elisió regular vol dir habitual, normal, de la sibilant final, amb els canvis que això pot provocar en la forma dels pronoms. Digue'm la veritat, estigue't quiet, sàpiga-ho d'una vegada, tingueu present, vulgue'ns-ho acceptar, per, en el sentit de, en lloc de, les solucions respectives més formals. Però fixeu-vos que diu elisió regular i les més formals, digues-me, estigues-te, sàpigues-ho, tingues-ho, vulgues-nos-ho, són més formals, però l'elisió és regular, per tant, pròpia de tots els registres. Les formals són tècnics? Home, sí, perquè diu que també en l'escrit, no et diu en els registres informals. No, l'escrit ja l'heu accepta. Exacte. Veieu, eh? Exacte. Ah, però un correu electrònic no necessàriament és informal. Pot ser-ho. Sí, sí, no? Jo sempre he posat en el correu digue'm, sabent que no era normatiu el que jo feia, no? Però digues-me, ho trobaves. Aquí és... Llavors aquí, elisió regular vol dir amb regularitat, habitual. Aquest regular vol dir habitual, I el que et diu és que l'altra versió és més formal que aquesta, però aquesta no la col·loca en cap registre informal. Per tant, aquesta és bona. Entenem, no? O estem d'acord amb aquesta interpretació? Que el que diu la gramàtica
és això, que el digues-me és més formal que digue'm, i digue'm conté una elisió regular, amb regularitat. Sí? Llavors mantindrem l'accent de sàpiga. Ah, llavors fixa't, de passada et diu com les descriu, el sàpiga-ho, t'escriu. Sí, sí, perquè és esdrúixola, esclar, és que ho és. Sí, després ja veurem, el pròxim dia veurem el conèixer-te i tots aquests també igual. També, també. Ah, la que ve ara a mi em fa una mica de paneta, que ho hagin resolt així. A mi també, perquè jo no ho penso. Cap registre formal. Va. Que vinguin. Sí, sí. Mirem com es formula. És que va, ja sé que esteu cansats, que ja és tard, però va, fem un esforç. La manera com es formulen les coses dona claus d'interpretació. Ja sé que m'estan gravant, però és igual. L'auxiliar de present presenta formes risotòniques i sense vocal temàtica en les persones 4 i 5. Àgim o àgem, àgiu o àgeu. Fixeu-vos-hi, l'estranyesa d'aquestes formes respecte dels models de conjugació ha generat les variants col·loquials haguem, hagueu, que segueixen patrons més regulars. Aquest més regular també el podríem posar en negreta. Són arrisotòniques, amb vocal temàtica, que aquestes arrisotòniques... Hi ha la doble R? Us el vaig corregir? No, poseu-li, que em vaig equivocar jo. Sí, que jo primer vaig pensar, ara ho vaig comprovar... Sí, sí, és aquella, la doble R de la privatiu. Sí, sí, sí. Sap que l'havia corregit, eh? Amb vocal temàtica i sense marques de temps, però que no són pròpies dels registres formals. Per tant, aquí et contraposa registre formal a col·loquial. Per tant, els informals de l'estàndard van amb els formals, mal que ens pesi. Això ja era així fins ara, no ha canviat. La Laura deia, jo no ho penso aplicar. Jo faré el mateix que feia fins ara, diguem. Aquí el que sap greu, diguem, és que la mateixa formulació et dona l'explicació de per què han aparegut haguem i hagueu. Et diu perquè àgim i àgiu són estranyes i perquè no són regulars, patrons més regulars. És una regularització del paradigma verbal. Llavors, és un fenomen perfectament explicable. Llavors aquí hem de pensar primer pas. Quan diem, ui, aquí s'han quedat curts, que és el que et sap com a greu, que es quedin curts, llavors jo penso, bueno, primer pas, el pas següent serà acceptar-lo als registres informals. Tindre i vindre, continuem igual que en el DIEC, que és tindre i vindre amb doble opció i els derivats sense doble opció. Farem el mateix que fèiem fins ara. Laura, farem el mateix que fèiem fins ara. Deixem-ho així. No. El model de conjugació t'ho dona com a general. Diu tenir o tindre. Però llavors et diu mantenir i no et diu mantindre. Que això ja passava amb el DIEC. Des de l'any 95. Sí, sí. Però... Sí, però en canvi no hi han introduït els derivats, ja, ja. Encara. Però contindre no ho diu ningú, però mantindre... Contindre també. És que hi ha varietats que ho tenen totalment regular. Adéu. És regular, tot. Tot el paradigma, tots els... Clar, hi ha aquella regla que diu si el primitiu és d'una manera, els derivats són d'una altra. Per això estranya que no hi surtin.